Hola a tots, aquest és un vídeo molt curtet per comunicar-vos que la setmana que ve, la setmana del 18 d'abril, començo els nous cursos de català al natural, que duraran fins la primera setmana de juliol. Són 12 setmanes, una hora per setmana, d'acord? 12 sessions en total. I això, hi ha el curs de nivell bàsic, el de Comença a parlar, que és perfecte per persones que ja estan una mica acostumades a sentir el català, però que encara no tenen confiança per començar a parlar, i en aquest curs fem precisament això. Aquest curs serà els dijous de 7 a 8 de la tarda i serà en videotrucada. Serà online, però diguéssim, tenim comunicació a través de l'ordinador. Però aquesta vegada també ofereixo una opció per la gent que no pugui venir a aquesta hora, que és de fer el curs a través de classes gravades. Jo em gravaré a mi mateix explicant les classes i vosaltres doncs, podeu veure les gravacions, fer els exercicis, gravar àudios per practicar una mica també la parla, m'ho envieu i jo us ho corregeixo. D'acord? Hi ha aquesta possibilitat per a la gent que no li vagi bé l'horari. I després hi ha el segon curs, que és el de Revisa el teu català, que és gent per allà amb un nivell intermedi, però que hi ha coses que encara no acaba de dominar del tot bé, temes de pronoms, temes de temps verbals, en què encara es confon i que necessita més pràctica oral. És un curs on parlem molt també. Doncs hi ha aquest segon curs, d'acord, que és de, ja, com dic, nivell intermedi, que és els dimarts de 6 a 7 de la tarda. Tots dos cursos comencen ara ja a partir de la setmana que ve. Si teniu interès, escriviu-me i si us interessa, feu-ho ràpid perquè ja tinc unes quantes places ocupades, gent que ja m'ha escrit a través d'Instagram, de manera que això, si voleu una plaça en aquest curs, feu-m'ho saber a través d'aquí als comentaris o d'Instagram. Que vagi molt bé. Siau!